Bona nit. Res no m'agradaré tant com enramar-me d'oli cru, el pimentó torrat, tallat en tires. Cante llavors, distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat que el desgracia, sinó amb aquella carn mullar que té en llevar-li la crosta socarrada. Les posa dins el plat en tongades incitants, l'enrame d'oli cru, amb un pessic de sal, i suque molt de pa com fan els pobres. En l'oli, que té sal, hi ha pres un sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó, l'enlaire àvidament, eucarísticament, me'l mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme, cloca els ulls i me'l fot. Moltes gràcies.